Hola, jo sóc Esno. Avui som 11 de setembre de 2025. Bona diada de Catalunya. Sóc independentista. Per mi. Però fa 7 anys va declarar independent de Catalunya. Poso un vídeo. Arribats en aquest moment històric, i com a president de la Generalitat, assumeixo en presentar-los els resultats del referèndum davant de tots vostès Sí. i davant dels nostres conciutadans el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. Què significa? És lliure. Catalunya és lliure. I és molt important. Però... Això és el que avui fem amb tota solemnitat per responsabilitat i per respecte. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència per tal que en les properes setmanes... Ja està. Ja està. Cap avall. Jo i els demés. Abans, fa 100 anys, 55 o 56% d'independència i va baixant fins ara, i 4%. Els polítics de merda fa alguna cosa, però no. Tonteries. 7 anys de merda. No hi ha dret. Els avis... i ja està. Ja... Fa 7 anys abans. Ara no. Hem perdut. De calle. El titella Carles Puigdemont. 7 anys abans. Ara no. Hem perdut. Bona diada de Catalunya. Que vagi bé. Adéu.